No sé si sabeu que ja som al Nadal. Més val que us abrigueu perquè fa un fred brutal. A casa ens reunim, petits i grans, tot està ben decorat, tots els detalls ben cuidats. Cadascú ha portat un plat per poder compartir amb els del seu costat. Escudella i carn d'olla no pot faltar, és l'àpat més típic del sopar, tan calent que ens descongela les plantes dels peus i ens surt el fred del cos i escalfa els nostres cors per estimar-nos un any més. Quan som al Nadal, el fred ens reuneix, el carrer no ve de gust sortir, tothom prefereix estar aquí. Cadascú ha portat un plat per poder compartir amb els del seu costat. Escudella i carn d'olla no pot faltar, és l'àpat més típic del sopar,